Independència! Ja no, Tirol. Bé, en nom de l'Assemblea Nacional Catalana de l'Eixample i també d'Òmnium de l'Eixample us volem donar les gràcies per aquesta tercera marxa que hem fet aquest 10 de setembre de 2015. Creiem que amb aquesta marxa volem primer homenatjar els nostres lluitadors de tots els anys passats per una Catalunya lliure i volem també conjurar-nos per demà omplir tots la Meridiana i perquè el 27 de setembre sigui un clam a favor de la independència de Catalunya. Independència! Endavant, Catalunya, que els camins són oberts i els lligams són a la terra per sempre. Vella terra ja lliure, llibertat, cridarem, que ens responguin les veus de la mar i la serra. Tant de temps que visqueres, Catalunya en l'oblit, amb un núvol entorn de silenci i tenebra, ara parles i et sent tot el món i et contemplen de lluny, triomfant i serena. Són tan vells, Catalunya, dos desigs flamejants, que ja ens fuig el record de passades misèries. Ara és l'hora de lluita i d'amor,
de l'amor que ens farà la victòria més bella. Molt bé! Ara és l'hora que els tabalers ens facin una demostració de la seva potència. Del seu art. guanyarem segur, una altra vegada al cant dels segadors, com a acomiadament. I aleshores, ja ho sabeu, tenim una cita demà a Meridiana, tots i totes. Gràcies. Catalunya triomfant, tornarà a ser rica i plena, endarrere aquesta gent, tan ufana i tan superba, bon cop de falç, defensors de la terra, bon cop de falç. Hores, hores, segadors, ara és hora d'estar alerta, per quan vingui un altre juny. Esmolem ben bé les eines, bon cop de falç, defensors de la terra, bon cop de falç. Que tremoli l'enemic, envaient la nostra ensenya, com fer caure espigues d'or, quan convé